Tot i que fa 309 anys que la batalla d'Almansa es va produir, ja se sap aquella dita, quan el mal ve d'Almansa a tots alcança, el valencianisme polític valencià ha viscut durant tot este temps moviments pendulars, uns favorables i altres de més baixa categoria. Però, no obstant això, a la sala L'Espai, segona planta de l'edifici Metro de Torrent, trobarem una mostra sobre el valencianisme republicà, una mostra que en 14 panells fa un recorregut des del segle XIX fins ara sobre aquesta realitat. Voldria demanar un minut de silenci en nom de la plataforma 14 d'abril perquè el passat dilluns un company nostre va ser atropellat quan estava practicant l'esport que més estimava, que era el ciclisme, va morir en la carretera. I ha de donar pas a una persona conegut i reconegut del valencianisme, una persona molt propera, de tracte, i que damunt a mi fa molta il·lusió perquè resulta que ve d'una comarca en la que jo estic molt vinculada efectivament, que és Agustí Cerdà. Que és la Costera. La Costera. Tot comença en el segle XIX? Tot comença en el segle XIX? No, jo crec que n'hi ha molta resistència. El que passa que és difícil, molta resistència a l'assimilació castellana per part dels valencians, però hem de tenir en compte que quan l'escabetxina i la massacre i la repressió és tan bèstia com la que es va produir per les tropes borbòniques després de la desfeta d'Almansa i la pèrdua dels furs, evidentment n'hi ha molta por que s'instal·la en el moll dels ossos dels valencians i els moviments són molt suaus, fins que la història o la infrahistòria o la subhistòria pot detectar moviments col·lectius de resistència passant 130 anys, des de la desfeta fins a que es troben les primeres manifestacions, tot això. No vol dir que no les haguera, però segurament són més difícils de constatar, no? S'observa que periòdicament hi ha un espai de renaixença, hi ha un espai de prendre cos el valencianisme polític i seguidament hi ha un espai de repressió. Sí, això és una constant, jo no sé si això anima o desanima el personal, però és una constant. Alguns se'ls animarà i els altres se'ls desanima. Vale. Jo crec que en aquests moments torna a haver un altre moment on moltes de les idees prenen força, noves idees prenen força en el conjunt del món, i ara sí que és el conjunt del món, en sèrio, que també estan imbuint el valencianisme i que torna a haver les dues coses, no? Per una banda una certa inducció pròpia, l'altra la derivada del Principat, que també està en un moment diguem-ne de màxima expressió de la seva voluntat de ser, no? I això poc o molt contagiarà al País Valencià. I tu dius, i la repressió ve després? Jo crec que aquesta vegada la repressió és molt més difícil, com a mínim la repressió que hem conegut en els segles anteriors, brutal, tal, seran més, segurament els intents de combatre això seran més civilins, més fins, més de bisturí, existiran igualment, però també pense que ha demostrat que la idea dels valencians necessitem estructures pròpies d'estat per sobreviure com a poble i ser reconeguts com a tal del món, i no ser tractats ni per ningú altre com una colònia on se'ns governa mal i se'ns administra pitjor. I aquesta idea persisteix d'una manera o altra, expressant-se per una manera o expressant-se per altra, persisteix i persistirà al llarg de la història. 14 panells són suficients per a explicar
esta realitat. 14 panells són suficients com per a induir el personal, com per a obrir-li els ulls davant d'alguna cosa, com per a incitar-lo, com per a fer-lo còmplice d'una història apassionant que és la història dels valencians. De les històries valencians que no ens deixen ser assimilats, que són rebels, que són al cap i a la fi els valencians que poden dir-se en totes les lletres valencians perquè recuperen allò de dir, s'expliquen amb nom propi i sense interferències de ningú. Aquesta és ho he dit, d'alguna manera l'homenatge a tota la gent que al llarg de diversos segles ha mantingut la idea de que som un poble diferent, ni millor ni pitjor que un altre, diferent, que tenim les nostres maneres d'organitzar-se, de governar-se i d'administrar les nostres coses, tenim una manera diferent de relacionar-se amb els demés, que convindria que en les eines o en els temps del segle XXI acabaren conformant allò, les fórmules polítiques en les que relacionen els pobles, que són d'estat a estat, i amb una relació de tu a tu i d'igual a igual, i no d'inferioritat o de subditatge o de subalternitat com tenim en aquests moments respecte a l'estat espanyol. Per què la plataforma 14 d'abril ha decidit muntar esta exposició? Pues resulta que el dia 3 de febrer van tindre actes, un esmorzar de germanor en la gent també que va vindre d'Esquerra Republicana del País Valencià, i parlant en ells, s'interessa especialment, ens va oferir la possibilitat. Hi havia gent que era de la plataforma 14 d'abril, però també hi havia gent que era de la Comissió 9 d'octubre. I van pensar que se produïa una interessant conjunció en els temes. Estaven molt interessats en el tema del valencianisme i per això ha sigut una exposició en col·laboració en la Comissió 9 d'octubre, però a banda hi ha una etapa molt important, com estava explicant també Agustí abans, dins de la seva exposició, que el procés que se va produir en la Segona República també va aprofitar i va facilitar que el valencianisme també creixera. És a dir, que vam veure les dos vessants de la repercussió en l'aspecte de memòria històrica que podia tindre vinculada a la Segona República i l'aspecte valencianista, i per això van decidir que Torrent hauria de conèixer aquest tema. I ho hem plantejat no sols exclusivament per a la gent més adulta, més major, sinó que és un tema que és molt interessant, que hem traslladat la informació als instituts i que alguns instituts ja van a vindre a veure l'exposició. Això era la segona qüestió, si té un caràcter pedagògic aquesta proposta. Jo considero que sí, perquè el primer que hem vist, abans de remetre-la tot i convidar a l'alumnat, hem vist quin era el contingut de l'exposició, i el que hem fet és parlar amb alguns professors, i per exemple vaig parlar amb el director del Vélez i va dir que el contingut que tenia aquesta exposició estava molt vinculat a el que ells estaven impartint dins del programa o el currículum de segon de batxiller i quart de l'ESO. I per això també se'ls ha convidat, perquè dins del programa no és el mateix veure-lo en classe que viure-lo en algun espai. I ja tenim algunes visites concertades.